Des de Sabadell en Comú Podem assenyalen que el govern municipal no els està subministrant informació sobre el projecte. La formació Lila es mostra contrària a la idea de convertir l'entorn del riu Ripoll en un parc urbanitzat ni tampoc en un eix industrial, ja que qualsevol de les dues opcions és perjudicial per l'ecosistema del riu. Sembla en part que hi hagi interès d'incloure el Ripoll com un parc urbà, no? Urbanitzat, no? Com si fos el Parc Catalunya o el Parc de Can Gambús, que són grans parcs, però el riu Ripoll no pot ser el mateix, perquè és un parc fluvial, és bàsicament un espai natural. També ens preocupa algun interès que han mostrat sectors econòmics de la ciutat amb propietats del riu Ripoll, en la qual manifesta l'expressió de revitalitzar aquest espai, de tornar-li a donar un valor industrial. El riu és un espai natural que no està acabat, que està en creixement, és a dir, és una llera d'un riu que està en una conca, que té uns marges, que tindrà desprendiments, que hi haurà inundacions, per tant, no és un espai en el qual hàgim d'intervenir excessivament. Sabadell en Comú Podem reclama que el projecte incorpori quatre eixos principals: protegir l'espai natural que és el riu, millorar-ne l'accessibilitat, la millora dels usos del Ripoll i rehabilitar el patrimoni que es troba a la zona. Preservar l'espai natural, un espai de protecció de la fauna, de la vegetació, en la qual, per exemple, hi ha algunes espècies invasores que cal fer inversions i alguns passos de fauna per a alguns animals. Obrir més el riu a la ciutat, millorar els accessos d'alguns barris al riu, especialment, per exemple, el barri de Sol i Pedrís, Nostra Llar, o el sector Taulí, o la Plana del Pintor. Fer millores a la depuradora de Can Roqueta per millorar el cicle integral de l'aigua. Sant Pau de Riu-Sec té una tecnologia punta en el que fa la depuració, que en aquest cas la depuradora de Ripoll no té. Hi ha que endreçar el tema a nivell d'usos, per exemple amb els horts, que hi ha unes hortes il·legals al riu Ripoll que són de propietat municipal, que estan desendreçades i allà amb somiers i petites barraques. Des de la formació reclamen iniciar un procés participatiu perquè la ciutadania pugui decidir què passarà en el futur del riu Ripoll.